En tot cas, ens agradaria quedar-nos amb algunes frases d'ell, amb un article titulat El miedo escénico, amb una frase que curiosament no és del Jorge, sinó que és de Gabriel García Márquez, que escrivia molt bé, però que tenia pànic quan havia de parlar davant de la gent, i sempre deia que tenia miedo escénico quan havia de fer alguna cosa com la que fem avui aquí, parlar davant de tots nosaltres, i que Jorge Valdano va portar al camp dels futbolistes quan havia de sortir al terreny de joc. I deia Jorge Valdano, deia, que el públic era molt exigent i causava pànic, però que segurament el que més pànic els causava amb els futbolistes no era tant el públic, sinó nosaltres, els periodistes, que multiplicàvem exponencialment aquest públic i que érem extraordinàriament exigents. Sigui com sigui, Jorge Valdano coincideix amb alguna cosa amb nosaltres quan diu que un equip és un estat d'ànim. Cadascú de nosaltres és un estat d'ànim. Un club és un estat d'ànim. Un país és un estat d'ànim, una societat és un estat d'ànim. El col·lectiu professional que representem aquí, també tots plegats, som un estat d'ànim. Perquè al final, el més important a la vida segurament, i això durant 120 anys d'història del Futbol Club Barcelona en podem parlar molt, el més important no són les idees. No són les idees. Les idees poden ser molt bones, però si al darrere no hi ha passió, si al darrere no hi ha sensibilitat, si al darrere no hi ha implicació, es marceixen i moren. I per això, entenem que, com diu Jorge Valdano, el més important a la vida és la passió, el sentiment, les emocions. Si ara tots els d'aquí tanquem els ulls i diem la paraula Barça i els tornem a obrir, segurament no abocarem una idea, abocarem una vivència, una imatge, un sentiment, una olor, un so, un dia, una persona. Per tant, d'aquí a pocs mesos, d'aquí a dos o tres mesos, ja concretarem el dia, segurament serà el mes de febrer, aproximadament, haurem de fer coincidir agendes, farem l'acte de lliurament d'aquest premi Manuel Vázquez Montalbán en la figura de Jorge Valdano i Castellanos. M'agradaria molt que en aquest moment ens acompanyessin, com a mínim per fer una primera foto de família, els membres del jurat que són avui aquí, que són els artífecs que aquest premi pugui ser cada any una realitat amb la seva empenta, amb la seva il·lusió i amb el seu treball, i si ho permeteu, m'agradaria que els dediquéssim un aplaudiment.